Tecla Nicoli. Va ser una dona especial. L'única dona apòstol que es coneix. Recorria el món al costat de Pau. Però també va provocar Antioquia la revolta de les dones. I per això hem volgut fer aquest viatge. Amb ella. A través de les veus de les poetes d'avui. Yashi Maolo, Tatev Chahian, Glòria Coll Domingo, Mara Malmasa. El recorregut comença a Ikoni. Avui, Ikoni, a Turquia. A les portes de la Capadòcia, on va néixer el Tecla Nicoli. Ciutat dels caramandes i els artixos, els xacals i els voltors. Des de Turquia, Yashi Maolo recorda la corona d'espines. Dikani Taç, sen de mi dikani taçı giydin? Bir ormanın orta yerinde, boynum kanıyor, anımsıyorum, üzerindeki bu yeşil elbise. Simsiyah taçlarında rengarenk kır çiçekleri, kulağına astığım küpe diye, kimin böyle kanla eli, gece gelmek üzere. Birazdan kurtlar çıkar, çakallar, hatta akbabalar. Sen niye dikenli tacı giydin? Kıpkırmızı üzerindeki yeşil elbise. Corona d'espines. A la memòria de Frida Kahlo. Tu també portaves corona d'espines. Amics del bosc, et surt sang del coll. Et recordo amb el vestit verd. Els teus cabells negres, flors de bosc. D'aquí és la mà que raja sang, que portes penjada a l'orella, en comptes de recar-la. Ja és quasi nit, aviat sortiran els xacals, els voltors i tot. I tu per què portaves la corona d'espines? El vestit verd d'un rosa encès. Tecla, filla d'Etiòpia, era una noia bonica destinada a casar-se amb el notable de la ciutat, l'icona Tàmaris. Però va sentir des de casa seva les paraules que el foraster Pau predicava a casa del seu veí Onosíforos, a les dones, sobre la castedat. I ja no va voler sentir parlar de casar-se. L'Armènia, Tate, Txàgia, no es casa amb Europa. I Europa, vol dir si hi ha qui s'estona? Я соборецин ми ханце колезонарис, искду айтасна чу соборецин чиша хасана на санарис. Мара рачи хамитман, я джан кучуниц гэрте чатси и ехти матхац бэс у конрадси цавит соборуй кинжо. Искду асацир вор аммен зайн дасы зыра зыроиц это ахмуки хамар. Европа, узар мацирис, ու ես ինձ արմացի, թե ոնդ դարձար կեզնից ավելի սպիտտա ու շիկահեր, թե ինչ հատրուքով ձայնակցեցի զուցերի դերանց, ու չեն ենքը։ Կապույտ աչքերով, կապույտ անցնակրով, կարմիր արյունով տղաների գիշերներում ես քո երազը տեսա բայց առավոտները երբեք իմը չեղան Եվրոպա։ Դու սիրեցիր ինձ, բայց կնության չարար։ Դու ինձնից հազար ունի գիշերվա հեքիաթներ խնդրեցին, բայց ոչինչ չեկավ մտքիս պատերազմի գիշերով իր գնմանկությունից։ Իմ ներսի բոլոր երեխայքով մեծ ասել են։ Իմ ներսի բոլոր սիմվոլները հոգնել են։ Իմ ներսի թափառականները խորել են անդարձ։ Եկել եմ գիրկս, որ մի պահ ոչ մի կիսին լինեմ, որ խաղաղվեմ Եվրոպա։ Եվրոպա,
sieht es aus wie so ein Weltkilo-Infektion, der Gott hält sich tatsächlich so much tiefer und gerne mal lesen. Com la gent de la meva terra. I vaig bramar de dolor per la força del costum. I tu em vas advertir que a partir de les 22 hores qualsevol so es considera soroll. Europa, tu em vas sorprendre i jo em vaig sorprendre a mi mateixa de com he esdevingut més blanca i més rossa que tu. I amb quin goig vaig cridar a les teves manifestacions contra aquells que no havia votat. Vaig veure el teu somni en les nits dels teus joves d'ulls blaus, sang blau, passaport vermell. Els teus matins, però, mai van ser meus a Europa. Tu vas fer l'amor amb mi, però no et vas casar amb mi. Europa, tu volies tenir els contes de les mil i una nits, però no mantenia cap de la meva infantesa plena d'esclats i clamors de guerres. Tots els nens del meu interior han crescut. Tots els soldats del meu interior estan cansats a Europa. Tots els vagabuns del meu interior s'han perdut sense tornada. He vingut a la teva falda per no ser ningú, per assossegar-me. Europa, el meu cor pesa més que aquests 56 quilos. Si el teu cor però no sent dolor pel meu, llavors ignora també el meu cos. I això era un drama per la promesa, per la mala teòria i per les lletres de la carta. L'endemà al matí, Tàmaris, tremolant de ràbia i gelosia, va anar a buscar Pau a casa de Nocíferos i se'l va endur davant del governador. I Marama Mastri, siriana, dona el primer senyor. I xora, wàhida, hàfesa, atacada. وجها ووجه بطنا وبطن صدرا وصدر نلتصق نتجادل نتنافر نلتصق نتقاسم نتقارب نتباعد نرتعش حتى Senyal 1. Així existim. Cara a cara. Pit a pit. Ventre a ventre. Ens enganxem, barregem, ens refem, expandim, ens rosquem, ens allunyem, apropem, repelim, atraiem, tremolem, transpirem, fins a l'alliberament. Hora d'encantador que enganya les nostres dones, cridava la multitud. Tàmaris el va acusar de rebutjar, el va acusar de fer rebutjar el casament a les noies i el governador va fer tancar Pau a la presó. Tenia Tecla va entrar a la presó donant el seu braçalet al guardià i va besar els peus de Pau, fent sonar la seva veu.
Glòria Coll i Domingo, reclama la seva. Tàmiris i Teòclia la buscaven per tot arreu i la van trobar a la presó, encadenada a Pau. El governador va expulsar Pau d'Icon i va condemnar, amb mà ferma i gel al cor, Tecla a ser cremada. Per això, traduïm el dolor d'un altre. Ծնված լինել 40-ականների Ամերիկայում, շահի ժամանակվա Իրանում, Բեռլինի պատից ձախ, լինել Կանադա փախած հրեա տատի անունով ծոր, Սիբիրի աքսորից հետ եկած պապի անունով փող, երբ ուզում եմ լինել սև, կարմիր, դեղին, զոլավոր, ամպլերենի պես հեշ, լեհերենի պես աղմկոտ, վարսկերենի պես ծորուն, ասել անծանով բարեր. Ուրիշի վերանավասը։ Ես թարգմանում եմ ուրիշի ցավը, սեքընդհենդ ապրումի պես չթողացող ձեռքով, ծանր սրտով, որովհետև ցավը ինձ հետաքրքրում է տեսականորեն, որովհետև ես ուզում եմ ուրիշ լինել։ Ես թարգմանում եմ, երբ լեզու չեմ գտնում ներսիս հետ, որ a l'Amèrica dels anys 40, a l'Iran de l'època del Xa, a l'esquerra del mur de Berlín. Ser descendent d'una àvia jueva que ha fugit al Canadà. El net que porta el nom de l'avi tornat de l'exili siberià. Quan vull ser negra, groga, vermella, a ratlles, fàcil com l'anglès, sorollosa com el polonès. Dir amb fluïdesa el més greu, com el persa. Dir-ho amb la boca d'un altre. Jo tradueixo el dolor d'un altre. Com una vivència sé com fa. Amb mà ferma i ja no. Perquè el dolor m'interessa teòricament perquè ho he escrit. Jo tradueixo quan no m'entenc amb la llengua del que tinc a dir, que escriu. Els nois i noies feien por i portaven llenya al teatre. I quan va entrar nua, el governador plorava admirat de la seva bellesa. Van encendre el foc, però un núvol ple d'aigua va descarregar i el foc es va apagar. Vol d'un ocell sense ales. Göçmenler, renkleriyle gelirler,
Isaac kapılarıyla hepsidiler yamana bakacak. Kimileri korkusalar, korktukları için aslında. Yaban, eğretti, türkü, kaçar. Kaçtıkları başka bir olma, bizden değil besbelli. Yoksa gözleri mi fazla, yahut kulakları, eksik kolları, bacakları. Çekmecelerinde neler bitti, birkaç solgun fotoğraf, birkaç içinde toprak, vatan toprağı, göçmenler, göçmen kuşlar. Ah, kanatları yok ki. Immigrants. Venen amb colors, venen amb les seves olors llunyanes, cadun en un farcell patchwork. Alguns fan por perquè tenen por en realitat. Forasters, temporals, exiliats, fugitius. Fugitius i refugiats són diferents. Òbviament no com nosaltres. O tenen massa ulls o orelles. Els falten els braços, les cames, el que s'amaga als seus calaixos, algunes fotos esvaïdes. Terra en un pot del terra de cara. Immigrants. Aus migrants. Ai, sense ales. Tecla, vestida d'aire, va seguir Pau. Li va dir que es tallaria els cabells per semblar un home i li va demanar que la bategés. Pau va tenir por que sucumbís a la temptació i li va demanar paciència, que un dia la bategeria. I Tecla se'n va anar a Turquia. Avui en Tequia, a Turquia, la reina d'Orient. Així la volia. Em volien així, amb el cabell d'algú altre, vestida d'aire, amb la barbeta elevada, lluny la mirada. Ésser per a ser mirat, observant-me ser observada, mantenir l'engany, una icona innocua, un objecte elevat. Em volien així, era així com em volien. Centre gravitacional del carnaval. Però Alexandre, ciutadà principal, va veure Tecla i se'n va enamorar. Amb deliri. Alexandre la va versar pel carrer. Però ella se'l va treure de sobre i li va fer caure la corona. Humiliat, Alexandre la va portar davant del governador, que la va condemnar a ser devorada per les feres. Era el quart senyal. I això ara, òbvia. إنها توسل للمقبرات للمعرفة للذكريات للقبلات التي عشناها وحلمنا بها. إنها درجة الازدحام بالماء تصل من رأس جبل، من سطح واد، من وطن واد، تتسلق، تهبط، تتدحرج، تتعثر، تتعرى وتندسر، تصل في آخر أنفاسها وأمامك.
Senyal 4. Ella suplica a la providència, a la consciència, als records, als besos que vam viure, que vam somiar, als deliris que de nosaltres s'han emparat. Ella, la remor d'una multitud d'aigua que ve de lluny, del cim d'una muntanya, del fons d'una vall, s'enfila, davalla, rodola, ensopega, es despulla, es vesteix, arriba a l'última l'anada i el teu davant descansa. Les dones d'Antioquia, cadascuna d'elles cridaven: és un judici injust, és un judici impiu. Tecla només va demanar mantenir-se verge fins a l'hora de descansar de les cees. I la va acollir la reina Antònia Trifena, una gran dama que havia perdut la seva filla. Eren elles, la dona. Xara, França, Atamaha, Kulinza, Atalasha, يصبح كل منها أرعاني وهاري وضحكتي وشفاهي في أرواحي تسري أرواحي وفي جسدي تسري روحي يشبهنني وأشبهنني Senyal 5. Soc en elles, les dones, en essència. Desaparec per ser cadascuna d'elles. Veig els meus ulls en aquesta, el meu riure en els llavis d'aquella, les meves llàgrimes als ulls de totes. Els seus cossos, el meu esperit flueix. Són com jo, i jo sóc com elles. En elles em reconec, i en elles em perfaig i em desfaig. Trifena la va acompanyar fins al teatre. Van llançar Tecla sense passaport davant d'una lleona, i aquesta li van de pels peus. La multitud estava assurant. Trifena va tornar a acollir-la, i l'endemà van venir a buscar-la a l'Alexandre dels soldats per portar-la a les fires. Contenta de desaparèixer. Վերջից հապատված ճախճող լճում ապրում ենք ես ու 2-3 միլիոն ծանոթ ձուկ։ Ծովի մասին լսած վիճակը վաղուց մեռել է։ Լեռները չեն շարժվում, հարմարվել են։ Ու մենք ձանձրանում ենք երեկոյան, ու մենք ձանձրանում ենք կեսօրին, մինչև գալիս է քյուրը, ու մի տափակ քարտություն ջուրը։ Ուզմունքից շնչակը փրկփրկում է, ցատկոտում վեր, վար, վերանքը սիտվայր, լողում շուրջ պարբրնած, բոլոր, մոլոր, պարուրաձև, գլանաձև, ձվաձև, ու մենք ծանձրանում ենք երեկոյան, ու ծանձրանում ենք կեսօրին, մինչև գալիս է ջուրը, ու մի տափակ քարտություն ջուրը։ Aquell hivern jo no tenia passaport. És a dir, no existia per Hisenda, ni per la policia, ni pels cossos locals i tots els altres cossos.
llevat d'un, el cor del qual encara vivia. Aquell hivern el van traslladar a l'hospital per un atac de cor. Aquell hivern van declinar el meu nom en mil boques de llengües estrangeres. Tati, Tatiana, Tània, Tina... Vaig acceptar calladament totes les variants, de la mateixa manera que la primera trobada amb un desconegut n'acceptes l'alçada i el pes. Aquell hivern vaig començar a fer exercici per no perdre l'últim lligam, amb la que articula mots amb la meva boca. I quan vaig preguntar a l'entrenador on van els quilos perduts, em va demanar que no fes preguntes complexes a un noi simple com ell. I segons el seu sentit de l'humor va fer broma. No estàs contenta de desaparèixer? Trifena la va agafar de la mà i li va dir: vaig acompanyar la meva filla fins a la tomba. A tu et porto a les fires. La multitud cridava: fora la sacrílega, el mal d'ull! Que les dones d'Antioquia cridaven: la ciutat serà destruïda per aquesta iniquitat. Espectacle horrorós, judici injust. Cap al gemec de les masmorres. Té una escala de 40 graons, sempre cap a la seva pròpia tristesa, la seva pròpia solitud. Van despullar Tecla i van deixar anar els lleons i les feres amb distància mesurada. I una lleona es va jeure als seus peus per defensar-la. Una dona d'Antioquia cridava i la lleona la va defensar d'ossos i lleons fins a la mort. Era una il·lusió de realitat. Hi ha una distància mesurada que s'estén entre el teu cos i el meu. La mirada,
tacte dels dits han creat una il·lusió de realitat. Me la vull creure i no deixar-me emportar pel fons buit de la memòria. Perquè en mi, ara, no hi ets. I si no ets aquí, en aquest cos, com creure? Va tirar. D'acord? L'últim dia de la meva vida em batejo a mi mateixa, va dir. I les dones d'Antioquia ploraven i cridaven: no et tiris a l'aigua! I el governador plorava perquè les serps es menjarien una noia tan bonica. Però les serps ploraven mortes. Anar i venir constant, i com se me'n va el cor de tindre't, que esmicolo murs i eixamplo un fill. Pobre dona, i et faig pas. Van deixar anar més feres que bordaven. I les dones d'Antioquia van protestar. I algunes van tirar pètals. Altres van tirar nards. Altres càssia. Altres cardamom. I les feres van quedar hipnotitzades. I no la van tocar. Com un galilet tallant vellut. Ben Halkman, yoksun, siyah saçların da yok. Olsam, dayar bunu başıma omuzuna. Biliyorum, kalbin tük tük, yapıştırma kanatların kuşlarla yarış ediyor. Yine en güzel ormanımı yaktın, beni sensiz bıraktın. Yokluğun tıpkı bıçağın kadifeyi kesmesi gibi. Kansız, yastığın ağlıyor, ben ağlıyorum. Karlar bile gelmiyor. Jardí buit. El teu coixí borda. Jo bordo. Els teus cabells negres no hi són. Si hi fossin, reposaria el cap a la teva espatlla. Sé que el cor et batega ràpid. Les teves ales enganxades competint amb els ocells. Has tornat a cremar el meu bosc més frondós. M'has deixat sense tu. La teva absència és un ganivet tallant vellut, sense sang. El coixer plora. Jo ploro. Se fos la neu i tu no vens. Sense sang, dolor en la teva presència. Has tornat a deixar enrere un jardí buit. Llavors Alexandre va dir al governador: al llac Pantanós tinc uns quants toros terribles que li podem deixar anar. Fes el que vulguis. Va dir el governador, esperant la visita. Այդ ձմեռ ես չունեի անձնակի։ Ասել է, թե ես գոյություն չունեի հարկայինի համար, լեհական ինքնակառավարման մարմինների ու մյուս բոլոր մարմինների, բացի մեկից հորիսը
Els fils del temps van lligar els peus a Tecla entre els toros i els van posar ferro roent els testicles per enfurismar-los. Però les flames van cremar les cordes de Tecla i va quedar lliure com un arc de Sant Martí. السجود وخيوط الزمن تاريخ الحلم وذاكرة الانتظار كلمة كلمة تصدر آلام الشوق ولهفة الجسد أصلي لأنفاس أغاباتي لحديث غزلاني وطيوري وشوشات أشجاري فلا أسمع العواصف خارجا ولا أرى الثلج النائم في سريري أنا من يسكن الربيع أحشائها ومن أصابعها قبض Senyà, tot, teixeix amb fils de temps la història del somni, la memòria de l'espera, puntada, paraula, paraula, puntada, resisteix. Turments d'enyor, angoixa del cos. Escolto la respiració del seu cos, la xerradissa de gazeles i ocells, xiu-xiuets d'arbres i muntanyes. Però ella no sent la tempesta de fora. No veu la neu adormida al seu llit on té la primavera de zel. Vivent a les entranyes dels seus dits, brolla un arc del cel. Trifena es va desmaiar i els criats es van pensar que estava morta i van començar a cridar: la reina Trifena és morta! El governador va aturar els jocs i
De poc el Cèsar destruís la ciutat si sabia que la reina Tifena havia mort. Desconeguda a les portes d'un teatre endiumenjat. Շարքով համաչափ կանգնած են երկու միջահասակ, մի ծեր տղամարդ, մի դպրոցական, կրկված կաշմեր ու մի ջահետին գրկին երեխա մեղների մեջին։ Սովորական օրերին տան հոգսերից ծերացող մարմիններին ակնհայտորեն տոնական հագուստով ծածկած, շովելահոտ մատներին հարսանիքի մատանին, երեխեքի գլխին մեծ բանդեր, ունացած կոստյումները խոճկած, մազերը գզած, բակերը ուղի։ Այս լուսանկարում ոչ մեկին չեմ ճանաչում, ոչ մեկի քիչ հեռավոր նմանություն չունի, կյանքը նրանց ընդհանուր համաձայնությունն է կանգնելու խփիթի առաջ, մահը պարսել ուղված խորես, ովքեր են ացման։ Mort d'un desconegut. Marcida fotografia el nostre àlbum familiar. Dos homes d'alçada mitjana, drets, alineats. I un home vell. Un escolar, una àvia rodada i una dona jove, amb un nen als braços, un altre enganxat a la faldilla. Els cossos, envellits per les obligacions domèstiques habituals, inútilment endiumenjats. L'anell de noces al dit amb pudor de lleixiu. Enormes llaços als caps dels nens. Roba vella colorosament cordada. Els cabells raspallats. Els contorns rectes. No conec ningú d'aquesta fotografia. Cap nas té ni tan sols una llunyana semblança amb el meu. La vida és la seva total avinença en posar-se tots junts davant de la càmera. La mort, la mirada inquisitiva al pare. Qui són? El governador va fer treure Tecla d'entre les feres i la va fer vestir. I les dones d'Antioquia van fer música i ho van celebrar. Entre la mira i l'amor. Tan intensa com la ira o l'amor, tan distant a la ira o l'amor. Pendeix el vent, travessa la remor, rebutja qualsevol càpsula. Tenim en una mà el cor, en l'altra el sexe, òrgans nus i lluents, astres fets carn. Som els més grandíssims cavalls en llibertat. És enllà del cervell, nítid, fragmentat, que s'esgotza una i una altra vegada sota la pressió de les cordes de la realitat. I al so, som música. I Trifena, havent rebut la notícia, va anar amb les altres dones a trobar Tecla. La va mirar i li va dir: vine amb mi i el meu serà teu. Vaig xuclar la paraula. Eres que la tecfi a llum terra. Estan xer hawaa. انظر إليها، انظر إليها مليا، ارشف الكلمة، ارمي بنفسك، بللها، دورها كحبة عنب، تحرجها على لسانك، مررها على أسنانك، احشر كل ذاكرتك، كل فاكهة، كل زهر، ألم،
البهجة انضمت تغرر بها ابداعك. Senyal 11. Per ella no basten els que veuen. Inspiro, miro, la miro llargament. M'estenc en l'ànima teva, xuclo la paraula, la mullena, els seus giravolts. Com un gra de raïm rodolant per la teva llengua, resseguint les teves dents, congrego tota memòria. Per tu, cada fruita, flor, dolor, alegria, la mastego. La glopeges. Me l'empasso, l'embriaguesa. Avui un temps, Tecla es va reunir amb Pau a Mira, avui Dembre, Turquia, i li va explicar tot el que havia passat i la desesperació de la gent. I després va tornar a Icònia, on va néixer i va créixer. Savaşın neresiydi? İçinci zekli. Sen aklıma geldin. De què serveix la guerra? Hi va haver una guerra civil al teu país. La Junta Militar va fer una revolució. En aquest petit país de 12 milions, nosaltres estem acostumats a aquestes coses. Han passat anys. T'he oblidat. Queden els poemes que vaig escriure. Estic molt lluny de tu. He tornat al meu propi país on vaig néixer i créixer. Potser és el millor, la vida flueix. Ho vaig veure a les notícies a la tele. Guerra al teu país. Desesperació de la gent. De què serveix la guerra? Se'm va encongir el cor. Em vas venir al cap. Més tard, Tecla va anar a la ciutat armènia de Seleucia. Avui, Silifke, en turc, i Selevkia, en armeni. Ha predicat vivint en una cova. La seva ànima, ara més ànima. I al cap d'uns anys va morir, vestida amb els discos més mascles. Çekici en panter. Görüntüsü bile yok. Ayna artık seyretmiyor. Dudak izleri ölü bir sinek. Tırnakları can çekişiyor. Kıl dipleri çoktan uykuda. Saçları mücadele veriyor. Karnı daha fazla karın. Memeleri daha az meme. Elleri ahtapot. Gözleri midye.
En erkek plakları boynuna geçiriyor. En sakallı, en bıyıklı plakları. Daralıyor, daralıyor. 33'lüklerde boğuluyor. Ruhu, şimdi daha fazla ruh. Aynası hepten ayna. Trenta sessions. Despullant-se davant un mirall buit, la pantera li és atractiva. Ni tan sols una imatge, el mirall ja no mira. Els llavis imprimeixen una mosca morta. Les ungles pintades estan a les últimes. Ja dormen les arrels dels cabells, lluiten els seus cabells. La panxa més panxa, els pits menys pits, mans de por, ulls de múscul. Porta al coll els LPs més mascles, els LPs més barbuts, més bigotuts. Encongida, encongida, ofegant-se en els anys 30. La seva ànima ara no és ànima. El seu mirall, tot mirall. Les seves restes van ser traslladades a la ciutat aramea blava, blava, de Malula, avui a Síria, on encara existeix el convent de Santa Tecla, que vetlla per aquestes restes, pols viscuda. Capui, capui, capui. Ինչ թեթե, անխռով, թափանցի, ինչ է շտինում է հին ապրածի փոշին, ինչ կապու, կապու, կապու դենստեղ, փոսորին. Thank you.
Al segle XIV, l'arquebisbe Ximeno de Luna va demanar a Jaume III que enviés ambaixadors a Osh, rei d'Armènia, per obtenir alguna relíquia de Santa Tecla per enriquir amb flaire de perfums la catedral de Tarragona, sota advocació de la santa, de Santor Secreta. Richard. أعطيك ثمن زكيا برائحة الطيب والسر. أعطيك ثمن يكتب ويشرب ويقرأ ويشرب. أعطيك ثمن يقص قصصا ويلقي شعرا، يبتسم صورا ويسمع قلما. أعطيك ثمن يبتسم. أعطيك لما معانك الباهج والأحزان، أعطيك عيونا واسعة الحدقة، أعطيك شعورا رموشا جيدة، أعطيك عيونا تشتكي تقبل، أعطيك أذنا تفتح أبوابها لضجة الحياة، تصدق الوعود وترقص على كل النار. أعطيك أذنا تلتقط الأسرار الدفينة، تبسم أذنا تقبل وتنتشر. أعطيك سرديين مليئين بالشهوة، مليئين بالخوف والحزن. أعطيك ثديين مليئين بسائل الحياة المتبدلة. أعطيك بطن حزنا يتوجع يحمل يلد يقبل يشتهي. أعطيك جسدا صنع من الخبز، ثقل باللمس، تلون بالشمس، يشتهي يقبل ويشتهي. أعطيك ذراعين أصابع، أعطيك ساقين، أعطيك رحما، أعطيك زهرا، أعطيك رحما، أعطيك. Dono una boca neta, aromada amb flaire de perfum i sentor secreta. Et dono una boca que menja, mossega, rosega, veu s'embriar. Et dono una boca que explica històries, amolla poemes, estampa somriures a les hores, i plora de dolor, i amolla poemes. Estampes somrives, una boca que desitja, pena i s'embriaga. Et dono la lluïsor d'alegries i tristors. Et dono uns ulls de pupil·les amples. Te'n dono les parpelles, les pestanyes, l'aigua i l'oli que serven. Et dono uns ulls que desitgen, besen i s'embriaga. Et dono unes orelles que obren les portes al soroll de la vida. Creuen en les promeses i ballen amb cada ritme. Et dono unes orelles que capten veus sepultades i somriuen. Unes orelles que ploren i s'embriaguen. Et dono uns pits plens de desig, plens de tendresa. Uns pits plens amb el fluid de la vida que regalina. Et dono un ventre suau que s'exclama, que pateix, que es queda prens i pareix. Un ventre que desitja, besa i s'embriaga. Et dono un cos fet de petons, polit pel tacte, brunyit pel sol. Un cos que desitja, besa i s'embriaga.
Et dono uns braços, uns dits. Et dono unes cames, et dono unes entranyes, et dono una esquena, et dono unes entranyes, et dono. Els ambaixadors van comprar al rei d'Armènia el braç de la santa. Excepte el difunt, que es va guardar per ell. I el 1320 va tornar a Barcelona amb la relíquia, que va passar d'allí a Salou, en terra humida. I Constantí, abans d'entrar a Tarragona, enmig de celebracions, el 1323, per omplir la blancor. De nit. Ja no recordo les banderes que alçàvem plegats, atents a aus que tot ho malmeten. Si ara em ve aquest lleu perfum, és perquè plou i la humitat m'aporta. Per a tu, esclar, condemnat a la terra seca, tampoc això. No estric per fer-ne memòria. Estric per omplir la blancor d'aquest espai que és el meu cap, el meu cor, el meu cos. Escric per obligar-me a posar un objecte en aquesta nit humida. Sense objecte, on agafar-me?